programari lliure, tot el programari que es pot compartir, que es pot modificar, es pot distribuir, es poden fer còpies. Per tant, això implica que aquest programari hi ha d'haver-hi accés al codi font del programari per conèixer com funciona i què fa i poder-lo modificar. Aquest és un portàtil de la casa Slimbook. Slimbook és un fabricant de portàtils valencià que una de les característiques que té més importants és que et serveix el portàtil amb el sistema operatiu que tu vulguis. Aquí, en canvi, el que tenim és un portàtil comprat a una gran superfície. Evidentment no va amb Ubuntu, però després nosaltres l'hi hem instal·lat. Al final, el programari lliure no és una qüestió tecnològica, és una qüestió de llibertats. El programari lliure el que es fa és atribuir llibertats a tota una sèrie d'eines i garantir que tothom les pugui fer servir. Com que es pot modificar, es pot traduir i això es garanteix tenir el sistema en centenars de llengües minoritzades que d'altra manera una empresa no té cap interès. Hi ha una cosa molt famosa que és el problema de l'obsolescència programada. Un mòbil com aquest, o un OnePlus, ja obsolet, el sistema operatiu original, l'Android, ja no tenia actualitzacions i aquí hem instal·lat Ubuntu Touch, que és una variant d'Ubuntu pensada per mòbils. Quan hi ha problemes de seguretat amb programari privatiu, el plaç de temps de solucionar-los és llarguíssim. Els primers sistemes operatius només eren per experts, per hackers, per gent molt posada. I Ubuntu neix amb un plantejament que és fem un sistema operatiu per persones humanes, diuen ells.